caigut el règim de Saddam Hussein, els membres de l'administració Bush han reincorporat Síria als primers llocs de la llista dels països que resisteixen al dictat de Washington. En qualitat de veí de l'Iraq, el Pentàgon ha acusat el règim de Damasc, primer d'ajudar a la resistència iraquiana durant la guerra i ara de convertir-se en el refugi dels líders iraquians. El president George Bush també ha agitat avui el fantasma de les armes de destrucció massiva. Només cal que el govern de Síria cooperi amb els Estats Units i els seus companys de coalició. No ha d'acollir cap membre del Baas iraquià, ni oficials de l'exèrcit, ni gent que hagi de rendir comptes. La gent ha de saber que som molt seriosos a l'hora d'aturar la proliferació d'armes de destrucció massiva. Cada situació mereix una resposta diferent. Síria ha rebutjat totes aquestes insinuacions i ha recordat que no n'hi ha cap prova. Malgrat estar governat per dues branques del Partit Nacionalista Àrab Baas, Bagdad i Damasc s'han professat una animadversió pública des dels anys 60, fins al punt que Síria va participar al costat dels Estats Units en la Guerra del Golf del 1991. Creguin-me quan dic que fins i tot els israelians ho pagaran. Això si no diuen els seus amics de Washington que deixin d'amenaçar. Els Estats Units estan incentivant un joc i un clima molt sinistres. Tots plegats hauríem d'alertar sobre aquesta responsabilitat. Els analistes interpreten les advertències de Washington a Damasc no tant com una amenaça de guerra immediata, sinó com un toc d'alerta perquè Síria no maniobri ni contra els Estats Units ni sobretot contra Israel. És significatiu, si més no, que els dos països de la zona que el Pentàgon torna a posar al punt de mira, l'Iran i Síria, també són els enemics més denunciats per Israel. I enmig de tanta tensió, just